Dit això, doncs, sí, guanyeu per un referèndum, posats a fer guanyar-lo, posats a tenir-ne un, que no sabríem quan seria el proper. Llavors em sembla molt important, efectivament, veure quines coses funcionen i quines coses no han funcionat. Llavors, hi ha hagut molts referèndums d'independència al llarg del segle XX, guanyats o perduts. Em centro en aquests dos perquè són relativament propers. Montenegro 2006 és molt proper en el temps. Quebec 1995 és una mica més llunyà, però, com ha dit en Francesc, és una societat que té molts aspectes en comú amb Catalunya, moltes coses. I, efectivament, hi vaig anar el mes de maig a Quebec i els independentistes quebequesos no miren Escòcia, miren una mica Escòcia, miren Catalunya. Hem esdevingut allò que fa 15 anys eren per nosaltres, és a dir, el referent a nivell internacional del que pot fer un poble per esdevenir independent. Però ells no van aconseguir. Montenegro sí. Doncs començaré per Montenegro perquè em sembla més interessant les faltes que van cometre els quebequesos, perquè d'un cert punt de vista van cometre algunes faltes, que les reeixides de Montenegro. Montenegro 2006, un 83% de participació, 55,4% crec de sí. Doncs Montenegro va esdevenir independent. Era complicat que esdevingués independent. A Montenegro, com a tota l'antiga Iugoslàvia, fan censos ètnics. És a dir, la gent es defineix. No com aquí quan fan alguns diaris que diuen com et sents? Et sents només català o més català que espanyol, o tant català com espanyol, o més espanyol que català, o només espanyol. No, allà és no com et sents, què ets? I per tant, a partir d'aquí es dibuixen mapes ètnics als països. En tot cas, a Montenegro, els altres països ara independents, no sé si encara ho fan, a Montenegro ho continuàvem fent fins després de la independència. I el 2006, l'any de la independència, 32% de la població de Montenegro es declarava sèrbia. Llavors, la pregunta era com fer per guanyar un referèndum d'independència, és a dir, que Montenegro se separi de Sèrbia quan hi ha un terç de la població que es reconeix a ell mateix com a Sèrbia. Aquesta era una enorme dificultat. Fa 2 o 3 anys vaig conèixer una mica per atzar un professor de sociologia de Montenegro a Perpinyà que parlava francès. És difícil de conèixer montenegrins, algú aquí ja s'ha trobat amb un montenegrí. És molt difícil, són molt pocs, són 600.000, que realment cal topar. Bé, cal enfocar bé, perquè si no passeu al costat, Però és molt interessant. Aquest professor de sociologia suposo que vindria a ser més o menys com un Salvador Cardús dels Balcans allà. Havia liderat un moviment social a favor de la independència. Llavors, no vaig poder parlar amb ell gaire temps, però li vaig dir com ho vau fer. I ell, a grans trets, em va dir que havia fet 3 coses. I em va dir, jo als estudiants que militaven pel sí, els deia sistemàticament 3 coses. Per guanyar un referèndum cal convèncer, cal seduir i cal respectar. I llavors vaig dir, d'acord, molt bé, i què més? Em va dir, amb això ja n'hi ha prou. D'acord, doncs ja està, ara podria dir aquí dir, per guanyar un referèndum heu de convèncer, seduir i respectar, i me'n vaig i us deixo amb això, que cadascú s'oromia. Bé, convèncer és fàcil. Tothom sap que hi ha una enorme quantitat d'arguments favorables a la independència. El que és complicat és trobar arguments contra la independència. Els arguments històrics, culturals, lingüístics, econòmics són pràcticament tots a favor de la independència, però no n'hi ha prou. Perquè es pot perdre un referèndum tot i tenir raó. Són coses que ja s'han vist. Per tant, és molt important l'altre aspecte que és seduir. Convèncer no és suficient. Argumentar no és suficient, perquè si no ja tindríem 90% de la població a favor de la independència. El no pot guanyar tot i no tenir raó, perquè al moment de votar una cosa molt important són les emocions, els sentiments.
Per tant, hem d'apel·lar també a les emocions i als sentiments. Emocions i sentiments positius, evidentment. El gran problema del no que té també és que una gran majoria, quan els sentiments i les emocions que es comuniquen des d'un cert espanyolisme són agressius. Això us en parlaré. Són negatius. O són de tipus autòcrata. No vull que marxem perquè no vull que marxeu. Les emocions són molt importants. Per tant, hem de seduir també, a més de convèncer. I com es fa això de seduir? Com en la vida normal per seduir persones, quan volem seduir. Però tampoc no cal anar fins a tenir necessàriament, vull dir, relacions sexuals amb els indecisos, no parlo d'això, vull dir, d'aquest punt de sacrifici, tot i que, bé, cadascú s'ho sap això, no voldria pas ara, després que diguessin que va ser culpa d'ell, bé, i trencar parelles felices, no? Però, un somriure a vegades pot ser més important que un argument. I uns ulls que brillen poden ser més convincents que un reguitzell de xifres. I això és molt important, perquè, clar, els debats a la televisió, les ràdios, les tertúlies, tot això, són gent important, que hi van, que tenen arguments i tot això, però en la vida normal, en la qual ens trobem nosaltres, és a dir, a la feina, a la família, a l'escola, a tot arreu, al supermercat, quan podem parlar d'això, cadascú de nosaltres esdevé responsable de què passarà el 9 de novembre, de què passarà quan hi hagi eleccions, perquè la cosa que transmetem nosaltres té efecte sobre els altres. És a dir, una causa, per bona que sigui, si és defensada per gent antipàtica, no és atractiva. Més aviat al contrari. Per tant, cal tenir clar que hem de ser simpàtics. Pot semblar una mica estrany com a argument electoral, però és que és així, hem de ser simpàtics, hem de ser atractius, hem de ser seductors. Perquè els ulls que brillen són molt potents, perquè mostren que hi ha un objectiu, una il·lusió col·lectiva, i és l'il·lusió col·lectiva. A Europa avui no hi ha cap projecte polític tan engrescador com la independència de Catalunya, vull dir, a nivell numèric. Enlloc més hi ha un projecte que engresqui tanta gent simultàniament. Per tant, aquest engrescament, aquesta il·lusió hi és, però l'hem de fomentar, i no l'hem de fomentar només l'11 de setembre allà on toca, sinó en el dia a dia, també, perquè això és molt important. Molta gent no té ganes necessàriament de seguir els debats ni d'escoltar els arguments, però en canvi es pot aferrar a això, les coses intocables de les relacions humanes. I llavors, aparentment, els montenegrins, en tot cas, aquells que seguien aquest professor, els hi va funcionar això. I l'altre punt era respectar, que pot semblar evident, en una democràcia hem de respectar els altres, però també, igual, no només en els debats de la televisió, també en el dia a dia. Hem de respectar els indecisos, que tenen el dret de ser indecisos fins al final, fins a l'últim dia. Hem de respectar els que votaran que no. I sobretot, una cosa molt important, això és bàsic de la sociologia política. Qui insulta, perd. Qui agredeix, perd. Qui és descortès, perd. És difícil a vegades de suportar els insults que ens arriben de certs espanyolistes. Al Twitter, al Facebook, sobretot al Twitter, hi ha algunes coses. I no és només que ens tractin de fills de puta o de nazis, és que a més ho pensen que els catalans és una colla de nazis. I és molt difícil d'aguantar això, però no passa res, és igual, que ho diguin, que ho repeteixin, són ells que perdran, perquè l'insult fa perdre. Quan hi ha un debat a la televisió entre dos polítics, aquell que agredeix, gairebé sempre, quan hi ha enquestes dels telespectadors, aquell que agredeix és considerat com el perdedor del debat. Per tant, és molt important mantenir la calma. Et tracten de nazi, doncs mira, que s'ho facin, no passa res. Tracten de cap de pols, de fill de puta, diuen que caldria tornar a obrir les càmeres de gas per posar-hi els catalans, d'acord? Que ho diguin, no passa res.
els hem de respectar, tot i això, aquesta gent, pensant que només són una part dels que volen que no, i que la gran majoria de la gent que votaran que no són bona gent, com tots nosaltres aquí, i que tenen el dret de voler votar que no, i que potser només el que passa és que no ho han entès ben bé les coses, i per tant cal parlar. I veig aquí més o menys per Montenegro. No ho he dit abans, però ho faré relativament curt, de manera a deixar espai per preguntes o suggeriments o el que sigui. No passa res. Doncs veig aquí. A Montenegro van aconseguir la independència tot i tenir un terç de la població que declarava ser del país del qual Montenegro se separava. A nivell de sociologia d'un país és una proesa. Era molt complicat fer això, i ho van aconseguir, i bastant ràpidament. En canvi, els quebequesos, mare de Déu, en van fer 2 de referèndums, i els 2 es van fracassar estrepitosament. El primer era molt improbable, el 81 era molt improbable que guanyés el sí, mai cap enquesta va donar el sí a davant, una mica com a Escòcia ara, malauradament. En canvi, el segon, el de 95, el sí havia de guanyar. Jo recordo que aquell dia vaig posar el despertador a les 5 de la matinada per poder escoltar a la ràdio els resultats. I després vaig veure per la televisió la gent que plorava. De fet, ja adolescent els havia vist plorar el 81. I veure 2 vegades a la televisió francesa les mateixes persones plorar és molt dur, sobretot quan t'hi sentes identificat. I llavors, realment no vull que el 9 de novembre a la nit ens posem tots a plorar. Suposo que vosaltres tampoc. Algú plorarà aquell dia, sí, però mira, que plorin els que no tenen raó. Després ja us donarem consol, ja serem generosos, de fet ja ho sem, perquè aquesta Catalunya que volem serà bona fins i tot per aquells que estan en contra de la semi-independència. Mireu quin és el grau de generositat per l'independentisme català. Però els quebequesos no ho van aconseguir. Hi ha moltes raons possibles. He anat 2 vegades al Quebec, sempre m'he trobat amb independentistes, en pobles a tot arreu d'independentistes, i però per què no vau guanyar? Llavors, n'hi ha tants. I estan desesperats encara. Vull dir, el 95 fins ara, fa 19 anys, encara estan desesperats, perquè no saben com fer per remuntar. Tant guanyen alguna elecció i després tornen a perdre, tenen molt difícil. I ara diuen Catalunya. Que per fi un país del bloc occidental ho aconsegueixi i així els altres potser desbloquejaran. Ens tocarà a nosaltres probablement. Hi ha diferents raons per les quals van perdre, evidentment. N'hi ha una que em sembla fonamental i que és fonamental no repetir. El projecte independentista quebequès, en tot cas als anys 90, era un projecte molt quebequès, és a dir, d'una certa puresa ètnica. Per fer una comparació amb Catalunya, perquè els personatges històrics del Quebec ens són molt llunyans, era un projecte d'aquells que se sentien els fills de Guifré el Pilós i d'aquells que encara portaven la nafra de l'assassinat de Lluís Companys, per dir-ho així. Està molt bé, però havien oblidat els altres. Havien oblidat que, torno a fer el símil en Catalunya, que hi ha molta gent a Catalunya que no tenia idea de qui va ser Guifré el Pilós i que tampoc no sap qui era Lluís Companys. I aquesta gent han de votar sí igualment. Però al Quebec, el moviment independentista, bàsicament el bloc quebequès, que era el gran partit de referència, va tenir un plantejament de ja ho veurem més tard què fem amb ells. Per ara guanyem nosaltres entre quebequesos. I van ignorar bàsicament 3 segments de població, els autòctons, que es diu allà, és a dir, els indis i els inuits. Aquí a Catalunya no en tenim, més aviat els indis de Catalunya són els catalans, que van votar massivament que no. Van ignorar els anglòfons. Els anglòfons a Quebec és diferent de Catalunya. Quebec només una llengua és oficial, només el francès. L'anglès no és oficial al Quebec. És molt diferent. Però, a canvi,
hi ha un estatus particular pels anglòfons, és a dir, és una minoria oficialment reconeguda i això té avantatges i inconvenients. Un inconvenient és que fa un efecte gueto. Hi ha una part de Montreal, la capital, que és anglòfona i que no es barreja amb la resta, que tenen escoles pròpies que no es barregen amb les altres. Bé, van ignorar els anglòfons i van ignorar els immigrants. La immigració al Quebec també és molt diferent de la que té Catalunya per dues raons. La primera és que el govern del Quebec pot controlar una part de la immigració que rep, és a dir, la pot escollir, i l'altra és que els que escullen són bàsicament immigrants de països francòfons. Per tant, hi ha una immigració més fàcil d'assimilar allà perquè parlen francès, en tot cas la gran majoria. Això a Catalunya no existeix. I tampoc Catalunya no pot controlar la seva immigració. No sé si sabeu que el 2013 25% dels estrangers que van obtenir la nacionalitat espanyola eren empadronats a Catalunya. 25%. Això és una allau de gent pensada des de Madrid, evidentment, per negar de mica en mica el conjunt català. Això és una evidència. Bé, els independentistes quebequesos van ignorar aquests tres segments de població que són segments importants demogràficament. I llavors van votar que no. Van votar que no i el no va guanyar justet, 50,6. I amb una participació altíssima, de les més altes de la història de la democràcia universal. 93,4% de participació. Pràcticament, aquell dia els únics que no van votar van ser els morts que encara no havien estat ratllats de les llistes electorals. Va votar tothom. I el no va guanyar d'un pèl, i hauria hagut de guanyar el sí. I després van adonar d'aquest error monumental d'ignorar els altres. Llavors, clar, per mi aquesta és una clau fonamental de l'èxit o del fracàs de Catalunya. Què farem amb els altres? O més aviat, hauríem realment de pensar que no hi ha els altres, que tots som nosaltres. Això no és sempre fàcil, perquè els humans estem tots condicionats, sembla, per generar una certa malfiança cap als altres. Això, històricament, des del Neolític, en tot cas, s'ha demostrat que és així. Per tant, els catalans, tot i ser un poble particularment civilitzats i digne de ser admirat, tampoc no ens escapem de tots els vicis humans, malauradament. Per tant, aquesta malfiança hi pot ser, però els hispanòfons, prefereixo dir hispanòfons perquè la gent que parla espanyol com a llengua, que s'ha vist fa poc que són lingüísticament majoria absoluta a Catalunya, 50 com alguna cosa de la gent que viu a Catalunya té la llengua espanyola com a llengua d'ús habitual, i el català només 36%, que és un percentatge desastrosament baix. El més alt de totes les llengües minoritzades del món, sense cap dubte, però desastrosament baix en la situació en què ens trobem. Aquesta gent que parla espanyol, què en fem? Més enllà del debat de si l'espanyol ha de ser llengua oficial o no llengua oficial. Això és un debat que per mi és una mica va per ara, perquè cal sortir del sistema binari, o és oficial o no és res. Perquè si comencem a dir que aquells que són lingüísticament majoria absoluta no ens han de servir, com ho farem per guanyar? És impossible. No podem guanyar sense la gent que parla espanyol. Per això és una gran notícia, crec que existeixi Súmate. Realment, és una gran notícia. Van a barris en què ningú pot anar. Tot i això ho tenen difícil. Ho tenen molt difícil perquè els mitjans de comunicació que molt espanyols, que se senten espanyols que viuen a Catalunya, els mitjans que consumeixen no parlen mai de Súmate. I per tant hi ha gent de l'Hospitalet, de Sant Vicenç dels Horts, de Mollet, del Vallès, que no saben que existeix Súmate. No, és difícil per ells. Però sort que existeixen. Però caldria Súmate per totes les llengües, o en tot cas per tots els països, de Súmate xinès, Súmate pakistanès, Súmate d'Àfrica del Nord, etc. Aquesta gent són aquí. Si fem com el Quebec, perdrem.
Jo crec que un estat català independent, una de les seves primeríssimes missions serà de fer que d'aquí 2 generacions el català sigui la llengua indiscutiblement majoritària de la població, a tot arreu. Però hi ha aquesta paradoxa que per aconseguir que el català sigui majoritari necessitem els que no parlen català. I els hem de convèncer que amb el català els seus fills viuran millor, perquè tindran accés a feines que si no parlen català no hi poden entrar. I no és sempre fàcil de fer això, però això insisteixo perquè sé que hi ha independentistes absolutament sincers que tendeixen a tenir un reflex de tancament i dir Catalunya l'hem de fer entre catalans i els altres que s'adaptin. És a dir, fan allò que feien els quebequesos als anys 90. I jo crec que seria un error històric fer això, realment. Necessitem que la gent que parla espanyol voti que sí. I simultàniament necessitem que aquesta gent que voti sí es convenci que els seus fills han de parlar català. Si no, ells també, clar, però al mínim els seus fills. Per això un estat català tindrà unes eines potentíssimes per promoure la llengua. Potentíssimes. I la gent que no parla espanyol, hi ha 270 llengües que es parlen avui a Catalunya, 270 llengües. S'ha acabat el temps de dir els accents catalans són el de l'Empordà, el de les Illes, el del País Valencià, el del Pallars. Això s'ha acabat. Aquests accents hi són, però cal dir també l'accent pakistanès, l'accent mandià, l'accent xinès, l'accent filipí, perquè hi són. Hi ha gent que parlen català venint d'aquestes llengües i que per tant tenen uns accents estranyíssims, però parlen català. I si parlen català els hem de respectar parlant-los en català també, perquè si no mai sortiran del 50% que té la llengua habitual de l'espanyol i mai entraran al 36% i el faran créixer. Si nosaltres no els hi parlem català a aquesta gent, qui ho farà? Fa poc era a Girona en què es donaven premis d'actuació cívica, es va donar un premi a un jove xinès de 18-19 anys que havia escrit una carta de lector en què deia jo soc català, va arribar a Catalunya 9 anys, parla un català perfecte, sense accent a més, però és xinès. Llavors ell deia és que pel carrer quan em parla en espanyol i em deia però és que a Xina de cursos d'espanyol tampoc no n'hi ha. Vull dir, la idea que una persona del món que arriba a Catalunya parla necessàriament espanyol és una idea falsa. Els sud-americans, evidentment, si no són al Brasil. Més o menys, encara alguns indis podria discutir, però els pakistanesos no són hispanòfons. Per tant, quan arriben, els hem d'acollir en català, perquè a ells tant sols hi fa. S'adapten. Els immigrants tenen generalment una enorme capacitat d'adaptació perquè han tingut aquest coratge de canviar de vida. Però ens hem d'ajudar nosaltres mateixos parlant-nos la nostra llengua. Si no, és discriminació. Si parlem una llengua a una persona en funció del color de la seva pell, és discriminació. I no precisament positiva. Llavors, pel que fa a la independència de Catalunya i a la consulta o a les eleccions, hi ha un cert nombre d'estrangers que ja no són estrangers, que tenen la nacionalitat espanyola i que per tant votaran a Catalunya. A mi a vegades encara em fa estrany, és tot un recorregut psicològic, perquè jo soc tan català com vosaltres, però jo no tinc dret de vot. En canvi, un xinès que es fa espanyol a Catalunya sí, és tan català com vosaltres. Més català que jo, del punt de vista jurídic. A mi em fa estrany, no que ells siguin catalans, però que a mi se m'exclogui pel fet de no ser espanyol, perquè no sé si us heu fixat en aquesta cosa estranya, per deixar de ser espanyol primer cal ser-ho. Bé. Però aquests estrangers els hem de convèncer també. Hem de fer allò que no van fer els quebequesos. I poc importa si tenen la nacionalitat espanyola i el dret de vot. Poc importa. Perquè les causes es guanyen també per contaminació, per contagi, de persona a persona. El persona a persona és molt important.
I si arribem a convèncer amb una conversa senzilla algú d'un altre país que no té el dret de vot aquí, però si l'arribem a convèncer que sí, que la independència de Catalunya serà bona per ell i pels seus fills, llavors aquesta persona, encara que no tingui el dret de vot, es converteix en un agent més de contaminació. I hem de fer així. Hem de ser com un virus. Cadascun de nosaltres és un virus, en un sentit o en un altre. I tots els virus valen, tots. No n'hem de prescindir de cap, perquè no podem prescindir de cap, perquè no s'hi jugarà gaire res, aquesta cosa de la independència o de la no independència, perquè encara no hem vist només una petita part del que serà capaç de fer Espanya. Veurem molt més, serà molt complicat. Doncs, això, els estrangers ja no han de ser estrangers, que ens agradi o no. Els que no parlen català són com nosaltres, que ens agradi o no. Evidentment hem de construir les eines perquè parlin català, això és indispensable. Jo he vingut a l'independentisme per la llengua, per salvar la llengua. I m'he trobat amb aquesta paradoxa que un dia m'he adonat que per salvar la llengua catalana calia atreure i respectar aquells que parlen d'altres llengües. I en el fons, a cap moment t'adones que no és una paradoxa, sinó que és simplement respecte humà. És tan simple com això. I a l'escala mateix teniu gent que no és catalana. Doncs suposo que alguns ho feu, tot això. Vull dir, pressuposo coses com si jo vingués aquí a explicar-vos algunes veritats que segurament alguns de vosaltres teniu absolutament assimilades i que ja poseu en pràctica. Jo ho dic amb molta modèstia tot això. Però sí que és absolutament necessari que parleu amb aquesta gent. No necessàriament esperant que hi hagi un acte, que vingui la Carme Forcadell o per l'11 de setembre, aquestes coses, però en el dia a dia. Que parleu, que vegin que els independentistes sou bona gent, i més bona gent que els altres, i pot ser que tampoc no som mala gent, però això és molt important. La dificultat a vegades és de saber com parlar a la gent en funció del seu lloc d'origen, perquè les coses no s'entenen igual. País és un concepte molt divers segons els llocs. Volem el nostre estat. Digueu això a alguns xinesos, volem el nostre estat. Per ells l'estat xinès és un estat enemic, que els proteja tot al llarg de l'any, i això des de fa generacions. Per tant, com més lluny sigui, millor. Tant potser amb els xinesos caldria trobar una manera una mica diferent. I la paraula estat, evitar-la. Volem salvar la nostra llengua. Per molts africans això de salvar la llengua és un concepte molt abstracte, perquè els africans normalment parlen molt sovint 4 o 5 llengües i la seva pròpia, la primera, la materna, saben que és una llengua que s'escriu però que no escriuen en general. Perquè a Àfrica, la majoria dels països africans, la cultura escrita passa per l'anglès, el francès, el swahili en alguns casos, que és l'única llengua africana que ha esdevingut llengua franca en molts països, però per ells això de salvar la seva llengua, sí, ja se salva, a casa meva es parla. I amb això en tenen prou, perquè la transmissió oral, la transmissió familiar funciona perfectament bé en la llengua d'origen i és una llengua que té un ús molt delimitat però que el compleix perfectament. I per tant, a ells que aquesta llengua a més hagi de ser oficial i ser llengua de l'escola i tot això, els és una mica igual. Per tant, quan ens parlem de llengua hem d'explicar també coses. És complicat, no dic que sigui simple. Fa poc vaig parlar amb un romanès molt curiós. És un romanès que no ha viscut mai a Catalunya, que viu a París i que parla català als seus fills. Sí, les causes justes atreuen gent estranya. Ho direm així. I és ferènyament independentista, però ell diu els romanesos, hi ha romanesos a l'escala? Doncs diu, els romanesos és molt fàcil.
Hi ha només un argument que entenen fàcilment pel que fa a la independència dels països. A mi és un argument que no m'agrada gaire, però és a dir, els que volen sentir és qui era primer en aquesta terra. Els catalans. D'acord, doncs teniu dret. Bé, això amb d'altres persones no funciona gens, però no puc assegurar que sigui veritat, però m'ho va dir un romanès absolutament enfebrat amb la nostra causa, per tant, m'ho crec. Érem aquí primers. I ja està. Però a cada vegada cal trobar la manera. Això és complicat, però s'ha de fer. S'ha de fer i parlar amb gent d'origen divers, també si és possible utilitzant persones que coneixen la cultura, les mentalitats, la llengua. Això és molt important. Vet aquí, més o menys, el que volia dir-vos. Per mi la síntesi dels dos casos, Montenegro o Quebec, l'èxit o el fracàs, és en la generositat. La generositat en el primer cas, manca de generositat, de visió històrica, segurament, però que es va concretar en manca de generositat en el segon. Per tant, jo si puc usar una conclusió és siguem generosos amb els indecisos, amb els hispanòfons, amb els estrangers vinguin o vinguin, amb els unionistes, amb els espanyolistes. Siguem generosos també amb els altres independentistes que no comparteixen la nostra visió del país, que també això a vegades passa, que diuen entre les bregues entre independentistes és una cosa que fa mal a la independència. Tothom té el seu model de Catalunya ideal. Jo també tinc el meu. M'estranya que els altres no el comparteixin, perquè crec que el meu és el millor. Però probablement la Catalunya independent no serà exactament com la voldré jo. Molt fotut això, perquè si m'escoltessin més us ho passaria una conya amb la meva Catalunya, però probablement hauré de fer concessions i al final serà una mica com la vol una mica tothom. I per tant ningú serà absolutament satisfet, tot i que serem sumament orgullosos. Amb exèrcit, sense exèrcit, l'espanyol on el posem, quin model social, quin tipus d'escola, tot això és apassionant. Hem de ser generosos també amb la gent que no té la mateixa visió de la independència que nosaltres. Perquè aquesta generositat no és només de donar, és també d'atreure. Hem de tenir prou generositat de cara als altres per atreure'ls cap a nosaltres. La causa de Catalunya és gairebé imparable. Com ho deia abans, no hi ha cap causa, com mínim a Europa, no dic al món perquè podria semblar pretensiós, però a Europa no hi ha cap causa avui capaç de plegar tanta gent. Cap ni una. És que som nosaltres la causa més apassionant d'Europa avui. Vull dir que gaudim d'això també. No ens serà donat cada dia, en fi, no ens serà donat, ens ho hem donat nosaltres mateixos. I a més venim de la gent, no dels partits polítics, sinó de baix cap a dalt, que això encara és més meritori, que és miraculós. Però això, siguem generosos, anem cap als altres per atreure'ls. Pot semblar com una predicació evangelista una mica, n'estic conscient, però és que el fet que Catalunya encara existeixi avui després d'haver estat condemnada a mort tantes vegades, el fet que la llengua catalana es parli encara avui amb la seva vitalitat, relativa però vitalitat després d'haver estat condemnat a mort tantes vegades al llarg de la història, és un miracle. Per tant, em permetreu aquest to evangèlic. Però no és un miracle de Déu Nostre Senyor, ni de la Verge Maria, ni de Sant Jordi. És un miracle de la gent, de nosaltres. Per això ens ho vedem. I ja està. Ara...